Els drets es fixen, de fet, als Estats Units. L'única regulació potent del mercat laboral que es coneix és la regulació de salari mínim, que és el que garanteix, a més, en aquest sentit, jo, que tinc conegut, és que als Estats Units la gent, en aquest sentit, és més, segueix la llei, cosa de la cultura de trampa sistemàtica que tenim al nostre país, i el salari mínim és el salari el que fixa finalment el debat. Si aquí a Espanya, que tenim un dels salaris mínims més baixos del món, hem d'esperar que el salari mínim reguli un sostre, el sou de drets és a 640 euros. O sigui, fixeu que inclús en aquests sectors de netelles, que ara el sou està als 800 euros al mes, hi ha 160 euros que pot caure encara el sou, que és un salt notable. Bé, qui ha fet aquestes polítiques? Jo, allò amb conya, cada vegada que sento parlar dels mercats, s'hauria de matar a veure. Cada parlar dels mercats és com per cada Déu història. Jo crec que hi ha una enorme, diguem-ne, tendència. O sigui, els governants els va molt bé, explica això, no? Perquè, esclar, sempre és un ente en el qual no et pot resistir, no? Déu, Déu també és una... Hi ha molts governants que han utilitzat Déu com a forma de justificar les seves polítiques, no? O la història, el Franco, per exemple, anterior sempre la història, ningú sap com són, com diu el Barcelona, com són dos objectes que parlen poc, que hi ha manera de ser-hi. I els mercats fins i tot és el mateix. Primer, perquè els mercats els mou algú, i de fet sabem que darrere dels mercats hi ha els sectors financers, i per tant els sectors financers són prou identificats. L'altra cosa és que els mercats també en parlen gaire. En tot cas parlen a la borsa, veiem que es mou, i jo tinc la sensació que en coses com reformes laborals els mercats en saben poc. Si no, com funcionen avui els mercats financers, funcionen amb algoritmes i tal, i per tant el que miren és l'evolució. De fet, per això la caguen tant, també. O sigui, quan s'analitza inclús les agències de qualificació, jo tinc, això pel que he llegit i conec, una part de les falles de qualificació és que com qualifiquen en funció de les dades que veuen, s'equivoquen més que una escopeta de filla. I per tant, una part segurament és que hi ha de vegades es posen d'acord amb el fet quan vols que et qualifiqui l'acció, però l'altra vegada, i de fet, si ens posem a finals del 2007, quan la crisi ja es veia la tormenta venir, jo, en debats que havia tingut amb col·legues meus, que eren aquells que són els pobres, que no surten, encara no vaig venir a crisi. Per què? Perquè extrapolen dades, llavors els mercats, per això, jo crec que els mercats financers, per això, de fet, sabeu que l'any 2000, en l'any 97, em sembla que és, els vam donar un premi nou d'economia a tres països, que Merton, Schultz, i no recordo mai el nom, ho intento fer perquè, els vam donar el premi nou perquè tenia un model matemàtic d'inversió en bolsa perfecte. A l'any següent, no sé si era el 2007 o el 2007, i va passar una cosa que va ser crisi del sud-est asiàtic, i aquests senyors, com eren tan bons, tenien un hedge fund que era el millor del món, que inclús molts governs hi donaven i posaven pasta perquè els gestionés els diners. Va acabar. Si ens posem a la dècada dels 90, la fallida més gran de capital de la història. I va acabar perquè el model, quan va canviar la conjuntura i va passar-ho al sud-est asiàtic, tot el model va fallar. I llavors jo tinc la impressió que els mercats funcionen així i que sobreactuen, i ara segurament hem pujat el model i hem ficat algun element per sobreactuar. En canvi, a veure, el que diuen els mercats, com no sabem, veiem les evolucions, però no parlen gaire. En canvi, en el tema de reformes laborals hi ha molta gent que porta molts anys parlant. I aquesta gent està molt organitzada, i està organitzada sobretot a les grans institucions econòmiques internacionals que donen receptes, com és segurament en el camp laboral la més important, és una cosa que es diu la OCDE, que és una organització de cooperació i desenvolupament econòmic, que és una organització que bàsicament es va crear com a assessorament per finançar l'arribada de capital americà al Plan Marshall, a partir del Plan Marshall, i que llavors té un servei d'estudis, que és cada any publica un Plan Marshall, i és la institució que piula més en aquest camp. I que de fet és la primera que, o sigui, tots els canvis dels models laborals que tenim comencen aproximadament l'any 84 amb un parell d'informes on parlen de la flexibilitat laboral. La flexibilitat laboral era un eufemisme per colar un canvi de la transacció de drets capital-treball. I aquesta gent ha piulat molt.
dura contínuament. I aquesta gent a més es tenen aliats en els països, a cada país, que són aliats que estan ben connectats amb els patronals i les associacions. Si anem al cas d'Espanya, qui més anys porta parlant d'aquesta història és una institució que es diu Banc d'Espanya, que jo crec, ara faig, crec que hem de demanar que es posi a la presó el senyor Mafo només per la dació de drets que, de control que ha fet de Bankia, una cosa escandalosa, no? Pues aquest fins ara, el president del Banc d'Espanya, en tota la crisi, l'hem sentit parlar quatre vegades de qüestions financeres passant per sobre i, en canvi, cada vegada que ha parlat, parlava de reforma laboral, reforma laboral, reforma. Per tant, a més, molt associats amb una altra institució, amb un think tank molt potent, que es diu FEDEA, que si llegiu El País, setmana sí, setmana no, apareixen dos o tres articles de FEDEA, i que una vegada, en un debat, en un cas, va discutir, i vaig descobrir, jo pensava que era una cosa més lligada amb Espanya, si voleu veure què és FEDEA, és molt fàcil de saber qui és part. Busques la pàgina de FEDEA, mires qui és el patronato, i caus, dius, hòstia, això és el capital, el gran capital espanyol, pagando unos tíos perquè vayan largando continuamente. O sigui, jo crec que aquí, la reforma aquesta, al final, és el programa màxim de l'empresariat espanyol des de fa molts anys. I han aprofitat, tornant cosa a Fondant, no? Fondant té un llibre magnífic, és la seva tesi doctoral, que és la desamortització com va anar, no? I el llibre no m'agrada que Fondant és una mica el que torna a fer en aquesta història. Es va llegir adequadament, diguem-ne, tots els consells de ministres de Ferran Seré que passaven en moment de crisi, no? Llavors, el que explica molt bé el llibre és, amb una conjuntura favorable, unes forces aconsegueixen imposar un determinat model, en aquest cas reformista, bueno, però també de canvis de propietat, i en aquest cas crec que han tingut l'oportunitat ara d'imposar un model màxim, que no és el model europeu. És bastant interessant perquè a tots els països està fent igual, no? I a tots els països el que es constata, inclús en els documents de la Comissió Europea, sempre hi ha un model d'argumentació de dir, tenim que fer això com a Àustria, hem de fer això com a Dinamarca, no? Però no t'expliquen mai el model sencer d'indanès, sinó que agafen una mesura d'aquí, agafen una mesura d'allà i llavors diuen, no, és que els altres ho estan fent igual. Clar, Dinamarca va ser 4 anys d'assegurança d'atur, no té res a veure amb Espanya. Si vol copiar el model, el copia tot, o mires despesa pública social a tots els països aquests. Llavors, aquesta tècnica és una tècnica que està fent servir els neoliberals a tot el món, des de la Comissió Europea, i per tant jo crec que el canvi, o sigui, jo crec que mentre ataquem els mercats, així en general, estem atacant els gegants del Quixot, no? Tenim que atacar la gent que realment és responsable d'això, i que a més a més fixo que a més aquí hi ha atacs a diferents nivells. Un, que com a més ens toca, que és el debat ideològic de les universitats. O sigui, jo crec que si algú té complicitat ideològica, doncs aquesta facultat és una fàbrica de creació financiera. I qualcú és la meva, no és perquè sigui l'autònoma i em fiqui la meva. Clar, aquí hi ha un debat important, que és un treball que la gent que estem professional tenim que fer en aquest nivell i el tenim que fer en altres nivells, no en una altra banda. Llavors, a veure, perspectives de futur. Jo crec que les perspectives de futur són realment, o sigui, fixeu-vos que una de les coses inclús que jo crec que val la pena reflexionar i crec que hem de situar en el debat polític és que una de les coses que ha fet tota aquesta evolució econòmica dels últims anys i la forma com es veu l'economia és trencar una diferència que en el model keynesià clàssic era evident i que era crucial, que era la diferència entre ocupació i subocupació. Ocupació pels keynesians reformistes era una activitat econòmica que et permetia obtenir uns ingressos que et permetia mantenir un nivell de vida acceptable, inclús una vida acceptable en drets. I la subocupació de totes aquelles feinetes que et donen alguna de pasta. Fins que això estadísticament anava emborrat. Ara és igual que treballis 2 hores i guanyis, o que treballis... I jo crec que aquest... Quan reivindiquem, hem d'aconseguir que les coses diguin el que volen dir. I que
per exemple, quan es compara el model alemany, el model alemany, els últims anys el que hi ha hagut és una enorme creació de subocupació, i per això l'èxit aquest de... Ara hi ha cartells d'Alemanya. Tenemos el rècord d'empleo de la història, no? Però passa als aeroports alemanys, n'hi ha, eh? O sigui, és campanya. Llavors, quan mires, això ho va explicar molt bé el programa que va fer el Follonero, que jo crec que és dels pocs programes de formació cultural ben fets que s'estan fent als mitjans de comunicació, no? I estan molt... Llavors, les coses que volem estan molt ben fetes i molt ben explicades, però el que vam fer sobre la forma d'or era claríssim, no? Hi ha un tio alemany que explicava el model aquest dual, i llavors el que acaba sent és una societat segmentada. Aquest jo crec que també és el repte. O sigui, per què ens han destruït com a projecte social? Hi ha diverses raons, diguem-ne, una és el fracàs del model soviètic. Jo, i per això jo em vaig dedicar, diguem-ne, a l'economia laboral, és que crec que, fixeu-vos, les tesis bàsiques de Marx, de desenvolupament a llarg termini de la història, eren dos. Primer, el capitalisme polaritza la societat entre uns pocs capitalistes i uns molts treballadors. Segona, aquesta gran massa és la base social d'un model diferent. La primera hipòtesi està complint. Si mirem el percentatge d'assalariats al conjunt de la població, no para de créixer. Si posem la crisi actual, el que menys ha caigut en aquesta població activa com ocupats són els obrers, els empresaris. Normal, no? L'últim que perd el lloc de treball és l'AMA. Però els autònoms, que és una cosa que sempre... Vas mirant les estadístiques, els autònoms sempre van baixant. Els assalariats en percentatge creixen. Però la primera hipòtesi de Marx s'ha creat. Segona hipòtesi, no ha funcionat. Avui ningú, segurament si fem aquí una enquesta a la sala, doncs, mira, el camarada Celestino, que segurament diria que és obrero d'origen per tradició, però segurament cap de vosaltres s'acabaria definint què és això obrer, no? I per tant, què ha fet aquest model laboral que ha anat trencant la gent amb condicions laborals molt diferenciades, amb possibilitats de carrera molt diferenciades, té aspectes objectius, diguem-ne, de desigualtats de salaris, de desigualtats de condicions de vida, d'esperança de vida, el que vulgueu, molt mateix que explica Joan, jo ho veig des d'una altra perspectiva, però també té un component objectiu cultural, les teves aspiracions, i per això a mi em sembla normal, diguem-ne, o sigui, quan ens diuen que els joves del 15M diuen que estem molt preparats i tal, és el resultat objectiu del seu procés. Estan preparats per algunes coses, per altres no. Jo estic segur que la majoria dels que estem... A mi el que me pediria al cuerpo és que es tanquessin totes les universitats i veure tots aquests que són tan productius i tal, a veure on ens veuen. Alguns com tenen amics en seguida els recol·locaríem, però jo penso allò, col·legues en el departament que els tinguessin que anar a treballar a la neteja, no? No durarien... o a l'hostaleria, no? Diguem-ne, i escolti, vostè no sap fregir un nou, no? Sabem algunes coses i altres no. Efectivament, de la seguretat informàtica molta gent que en sap i molt curiós que no en saben, però de posar... Llavors, jo crec que, fixeu, una de les coses d'estratègia... Jo crec que les estratègies de canvi tenen que ser complexes. Una part de les estratègies, evidentment, és l'enfrontament directe, la denúncia, els efectes... Tenim dades, no? Però la dada del que vaig estar mirant, mires l'enquesta de població, l'enquesta d'aquesta europea de Sant, i Espanya surt el segon país d'Europa amb més desigualtats econòmiques. A més, el 40% més de desigualtat que la mitja europea, que la mitja és una mitja, no és res. Home, això té que veure amb l'atur i té que veure amb les desigualtats de salaris que hi ha. I per tant, jo crec que una part de la història, i veig coses com les que us he explicat, de la reforma del sistema de negociació col·lectiva tindrà un impacte molt gran amb les desigualtats i per això hem de lluitar, però també hem de construir processos culturals de creació d'identitat que jo crec que passen, per exemple, per un augment del reconeixement de la importància de moltes tasques manuals. La gent veia, torno a la neteja, que és un exemple de vida. La gent no se'n dona compte que quan parlem de salut la neteja és essencial i la forma que pots bloquejar amb molt poques hores a l'hospital és amb una vegada de neteges. En canvi no ho percebim. Percebim que el metge, l'operador,
una vegada més en l'hospital, de fet, quan estudien la segona tesi, els treballadors d'hospitals mateixos són els que tenen inclús a vegades un sobresou perquè són els que poden parar un hospital. No? A la meva facultat, un any que hi ha una vegada més, la vam tenir que parar perquè la vam estar en brut. I en canvi, és un treball que és no modificat, que li donem, li dic aquest, perquè és el cara d'estia, però és el mateix la, l'alimentació, és la mateixa la majoria de tasques manuals. Recomano als que no sou del món així, la lectura de la novel·la de l'Isaac Ross, La mano visible, no? Que explica, aprens com són els oficis de veritat. No? Jo crec que ell ho agrada una mica, però diguem, jo, com a primera lectura està molt bé. No? Jo crec que aquest és un element important. Demà segura que tenim que anar a l'altre element cultural, polític, que jo crec que és l'altre que els dona poder, que és aquesta idea que hem aconseguit fer de que només tenim una alternativa, o atur massiu o degradació de les condicions laborals. I per tant, tenim que saber construir, això jo crec que tècnicament és tècnic cultural i a molts nivells, tenim que deconstruir aquest discurs a pensar en un model de vida i d'organització de la propietat i diferent. Jo crec que això potser ho teníem més clar fa 30 anys, tampoc ho teníem clar perquè molts els agradava això una soviètica, un altre infern i un altre desastre, però crec que això es té que construir intel·lectualment, políticament, culturalment, i crec que són les tasques que més ara són urgents. Són urgents perquè, si no, diguem, no, jo crec que el model aquest a curt termini ens porta a coses que no conec en viu, però ho conec per llibres i per experiències d'amics. Anem al model latinoamericà. Un sector es mou ben molt privilegi i molta altra gent buscant la vida com pugui en societats amb un baix nivell de qualitat. I això potser, si comencem a explicar a la gent que aquest és el model que importa, jo aquí ja ho estem fent, no vull dir que no estem fent coses. Crec que les mobilitzacions dels últims temps estan traient això, però ho tenim que fer amb més força, amb més intel·ligència i, sobretot, entenent també que partim d'un món on hi ha aquesta divisió de percepcions i tal, i l'única forma de trencar-lo és intentar construir una percepció col·lectiva més comuna, més perspectiva general i més igualitària.